La última gran batalla de la Guerra Civil, la que consolidó la victoria definitiva de Franco y selló la derrota del Frente Popular, fue la Batalla del Ebro, una ofensiva republicana que inicialmente descolocó a los nacionales, pero que al cabo de 4 meses de combate terminó hundiendo al Ejército Popular de la República. La Batalla del Ebro fue la más larga y también la más costosa en hombres y equipo. Aquella ofensiva había sido la última gran esperanza del Frente Popular. Cuando comenzó en julio de 1938, la situación política y militar del gobierno Negrín era desesperada. Franco había llegado al Mediterráneo rompiendo el territorio enemigo en dos y amenazando los suministros que recibía Madrid desde los puertos de Valencia y Alicante. El gobierno republicano permanecía en Cataluña mientras en el resto de la España bajo su control nominal, el poder efectivo lo ostentaban núcleos militares apenas coordinados y, para colmo de males, Inglaterra y Francia se negaban a ayudar al régimen frente populista. La salida que veía Negrín era, en lo militar, recuperar la unidad de sus dos porciones de territorio y, en lo político, alargar la resistencia lo más posible para enlazar con el conflicto que de manera inminente se cernía sobre Europa, en la esperanza de que eso obligara a franceses e ingleses a ayudarle frente a Franco. Esas fueron las razones que movieron al mando republicano a agrupar todo lo que tenía al otro lado del Ebro, donde estaba fijado el frente de batalla y cruzar el río. En la madrugada del 25 de julio, el Ejército Popular de la República cruzó el Ebro por más de 20 puntos entre Mequinenza y Amposta, más de 100.000 hombres con abundante artillería. La operación cogió enteramente por sorpresa al Ejército Nacional, que a duras penas pudo replegarse a posiciones seguras. Las tropas de Franco presentes en aquel frente, más las que enseguida acudieron como refuerzo, no sumaban menos contingente. La gran diferencia estuvo en la logística. Mientras que la aviación republicana tardó 48 horas en empezar a actuar, la Nacional compareció de inmediato. Asimismo, los pontones construidos por los rojos no siempre soportaban el peso del material empleado y Franco, por su parte, mandó abrir varias presas río arriba que barrieron los puentes. Una semana después de iniciada la ofensiva, los republicanos habían logrado cruzar el río, pero con una ganancia territorial mínima. El frente se enquistó en una larguísima batalla de desgaste donde al final se impuso el mejor empleo táctico del material y la mayor combatividad de las tropas nacionales en los puntos estratégicos del mapa. Pasaron las semanas, pasaron los meses, el calor atroz de agosto dejó paso a las primeras nieves y el ejército del Frente Popular, con enormes bajas, tuvo que recruzar el río en sentido inverso. Franco había ganado. He aquí los servicios que los pontoneros prestan. El vadeo de ríos es posible gracias a su esfuerzo. Puentes sólidos construidos en horas. Balsas que sirven para el transporte de tropas. Nosaltres ja veiem a les nits que venien molts camions i portaven barques, però no sabíem el que portaven. Nosaltres veiem passar per la carretera uns camions que duien barques a sobre i vinc a passar camions a barques i anaven passant. I la gent deia, això és que volen passar l'Ebre. El pont consistia en unes barques petites lligades tot el front de l'Ebre amb uns taulons grossos per passar. El que no sabia de nedar i els van fer travessar perquè hi havia gent que els feien travessar per força. I el que no sabia nedar, allà es quedava. A l'hora que passem el riu, jo ja veig que hi ha tota una barca amb tots els companys que se'n van tots riu avall. Es porta una bomba, s'ha escapat amb la bomba de la mà i veig que va bum, bum, tots avall. Jo no sabia nedar, però encara que sabies nedar, per la quantitat de pes que portaves, era impossible, perquè anàvem plens de... A les cartutxeres portàvem 150 bales. Jo portava encara ho guardo, és l'únic peça que vaig poder aconseguir. Una cutu plena de bombes de mà. Travessàvem el riu, nosaltres que érem de metralladores, portàvem la metralladora damunt del matxo. I el matxo havia de posar per remar
i havia de vindre nedant darrere la barca, que passava amb nosaltres, i el macho el carregat amb la mossella de travessava el riu. Vam passar per una passarel·la que hi havia per sota del riu, a un pam sota l'aigua, i vam anar a parar a Flix, a l'estació del tren de Flix. Vam anar a parar. El pas de l'Ebre jo passo en barca. Ho passo a la nit del 25. O sigui que havíem passat pel dematí i jo passo a la nit del 25. Resulta que passo jo amb la barca, que es tocava l'aigua al cul, perquè anava la barca plena amb les bombes de mà, fusells, tothom carregats, però plena, plena, o sigui, amb 25 o 30 o 40 soldats. I vam passar l'Ebro per Mequinensa i per Paiol. I allí vam estar uns quants dies. I quan feia 3 o 4 dies que estàvem allí, l'artilleria, que es deia la Loca, va començar a riar i a mi m'ha ferit de l'esquena. Ah, mira, a un dia veu... Esto fue la que me tuvieron que abrir. ¿Era usted muy joven? Pues claro, desde 17 años. Porque los aviones cuando venían, no venían uno a uno, ¿no? Venían por cuadrilla, 15, 20, 3, 3, 3, 3, 3. Y durante los suspiros de España, salgo y oigo... Y veo a lo lejos, madre mía, a lo menos 15 bombardeos. En fila de 3. Y van 3, 3, 3, 3, 3. Y a la distancia que estaban, ya empezábamos a tener un poco de conocimiento sobre las distancias y el tiempo y tal, de las bombas y patatín y patatán. A la distancia digo, cuando empiecen a dejar caer bombas ahí, aquí pila, aquí caen. Una trinchera, pues mira, fem una séquia i fem una de sort, zig-zag, un zig-zag, un zig-zag, perquè no sigues correcte, no sigues recte tot, perquè et poguessin localitzar els avions i de sort, perquè feien zig-zags. Xera potser tenia un metro i mig d'amplada, però almenys tenia un metro de fons, com un... una sanca. A la trinxera mentre estaven tirant una onada mos posàvem a la trinxera i au. I quan era la nit, pues mira, cap a allà a dormir davant d'un pi. Ara mateix, sense estar recte, us acabat fèiem bic, zac, zic, zac, zic, zac, zic, zac. I fèiem les trinxeres fondes, perquè no mos pogués tocar a nosaltres, tirant els tiros. I dormíem allí. Plovia, aigua, tot enxercat, dormíem damunt de l'aigua. No es podien posar que hi hagués una teulera, no. A l'antimperi que dèiem. I allí l'aigua s'amullava i l'endemà s'assecava, si havia sol. I si no feia sol, no se sacava. Digo, ¿qué sabréis vosotros, los que subís a una loma? Que de arriba, de aquella parte, tienes una ametralladora que te está tirando. Que de frente tienes el enemigo. Y que tengas que subir esta montaña. Y que hay que subirla. Tiran, tiran, tiran con bala, no tiran con corcho. Que un fusell. El va haver de fer servir mai? Per desgràcia, sí. Per desgràcia, sí, però... Sí. Bé, doncs llavors allà vam haver d'atacar. Vam haver d'atacar i allà hi van morir 3 companys. Exacte, si vam quedar amb la guerra, ja havíem vist pel·lícules, ja, però... Els havien explicat contra qui havien de lluitar, què havien de fer? No, no ens van ensenyar res de tècniques de la guerra. Perquè fins i tot,
sentíem que les bales ens venien del cantó esquerre i de davant. Però l'enemic no el vam veure mai nosaltres. Bueno, doncs el dia 25 van venir camions de nit, ens van carregar amb camions i carretera enllà. Vam dir, oh, això no és pas per anar a casa. I ens van portar cap a l'Ebre. A vegades, perquè no passava res, que eren ben amics, estava a vegades que canviaven el paper de fumar per tabaco, perquè aquí teníem tabaco, però no teníem paper de fumar. Sortien dos, un amb la bandera blanca i l'altre amb un sac ple de coses, i l'altre també, i llavors baixaven a la vaguada, sí, es trobaven a baix, el primer que res, agafar i fer un cigarret i estar fumant. Això ja ho he sentit dir, però allà on estàvem nosaltres, no. Només sentim, rojos, pronto vais a correr. Llavors estaven no fumant la pipa de la Pau, però sí el cigarret de la Pau d'aquell moment. Des del moment en què ja baixaven, ja tant uns com els altres ens posàvem sobre els sacs terrers, assentats en allà, saps? I mira, mira, a plena d'això, a plena disposició, però sabíem, i això era una cosa molt, molt sèria i molt important, de que sabíem que ni els uns ni els altres dispararien un tret en aquell moment. És molt pesat. La guerra jo no la voldria per ningú, perquè li he tocat i és molt pesat, eh? Però bo. Tot sempre és igual. Misèria, calamitats, falta d'aigua, porqueria, sarna, pillolls, tens tot això. Mullat, sense mullat, sense roba, tot és misèria. Passaria usted mucho miedo. Sí, y lloré mucho, pero lloraba con mucho sentimiento. Pensaba en mi padre y en mi madre, que ya no los vería más. Me veía muerto como los del cementerio. Pero tuve mucha suerte. No tuve nunca ni un rasguño. Parece que las balas me respetaban. Més que la gana, més que la son i més que el fred. La set era gros, una cosa grossa, la set. Sí, jo un dia vaig agafar 8 o 10 contemplores amb un d'això i me'l va fer el coll i vaig anar a pujar aigua. Però de tant en tant venint uns mulos amb dos botetes a una cada costat dels ganxos que portaven, i quan arribaven bé, però no hi havia prou aigua per beure. L'atmosfera que hi havia de pólvora, de trons, d'espatecs, de sorolls de metralladora, els avions, tot això, respiraves un ambient tot morbós. Ara fa una pila d'anys que sempre somia el mateix. Sempre somia el mateix. Aquí. Mira, el mateix és una cosa. I què somia? Les desgràcies que vaig veure. Ja sabe lo que es estar en una cama y que pensar que te ibas a morir. Y que no tenías ni madre, ni hermanos, ni nadie que viniera a ayudarte. Era muy triste. Digo, solo ahí. Aquello es muy duro. Es duro, duro, duro. Nuestra batería entera era nosotros. Cuando venían, nos tumbábamos de la trinchera y a tirar con los fusiles a los aviones. De vez en cuando caía uno. De vez en cuando caía uno. No teníamos artillería antiaérea. No, no teníamos el armamento necesario. No, eran cuatro pelagatos. Y la voz nos tiraban como si fuésemos conillos. Y
hem sentit que el comissari deia: «Compañeros, no me dejéis, que me han herido». Però qualsevol s'atura perquè senties que ens anaven disparant i les bales passaven. Perquè si t'aturaves... T'agafaven. Ho t'agafaven o et feies més bona punteria. I fins que llavors vam baixar així i llavors vam pujar per aquí i vam arribar a les nostres trinxeres. I d'allà, doncs, vam quedar extenuats, ens vam estirar de terra amb un neumetrallador, era molt ampli i molt ben preparat. Ens van portar aquí per no matar-nos. Ja veien que no es podia fer res, perquè la guerra ja, jo per mi, ja la veia perduda i es va perdre. Ja feia temps que tot anava malament amb els republicans. No, no tenien ni avions, ni, aquí no els van veure quasi els avions dels nostres, només les papes dels italians, dels fascistes. Els companys van morir molts a les trinxeres. Em vaig trobar que bombardejaven i un que tenia al costat: «Vinga, va, aixequem-se, que a marxa l'aviació», i estava mort. Aquell li va tocar la metralla i aquell me va salvar la vida a mi. I el Gell vam sentir que pujaven els tancs, per tant, els nacionals estaven fent una. I jo i el company estàvem sols, tothom havia fugit, no ens havien dit res. I estàvem estirats a terra, el tanc no ens podia veure. Però aquell noi va cometre una cosa que jo no li havia deixat fer. Es va aixecar, va agafar la bomba de mà, zas, la va tirar sobre el tanc. Bueno, el cas és que al tanc no li va passar res. I ell, no sé si cauria ferit o cauria mort, però el tanc li va passar per sobre. Aleshores vaig veure les tripes, tot per terra ja escapat, i em vaig desmaiar. Bueno, si no desmaiat, em vaig sentir que vaig perdre el coneixement. Va quedar estès a terra. Sí. Sí, no sé el temps que hi estaria. Però quan vaig començar a recuperar-me, vaig mirar per si venien els nacionals, perquè va, ja havien passat. Van passar per del costat meu, però com em van veure estirat, es van pensar que era un mort més. I no em van dir res. I quan me vaig despertar vaig veure que hi havia un legionari a darrere d'un arbre, altres que estaven estirats a terra i disparant contra els nacionals, contra els republicans. I jo aleshores vaig pensar: què faig? M'entrego o faig el mort? Però vaig pensar: si fas el mort, ells tiraran endavant, jo em quedaré sol i em moriré aquí de sentiment, perquè ja no podia més, tenia tifus i no ho sabia. I aleshores vaig cridar i tots els fusells es van encarar a cara meva. Em van fer posar mans en l'aire i un soldat, legionari, tots eren legionaris, quan me va veure que tenia la cara de nen i que estava, pues, groc, em va dir, i em va veure tan atordit, em va dir: «Para que veas que no te vamos a hacer nada, ven y dame un abrazo». Se'm va obrir el cor. Vam anar allà i ens vam donar la abraçada. Aleshores, aquells nois que estaven estirats i darrere dels arbres van venir al voltant meu. Un em donava un tros de pa, l'altre em donava, bueno, el que tenien per menjar. Perquè així és com nosaltres només portàvem munició a la bossa, ells portaven teca per menjar si es trobaven en un cas com el meu. I no, no, i amb això va venir un tinent, no me'n recordo si era un tinent o un alferes, però bueno, i amb la pistola em va posar el que vols. Però en aquell precís moment els nois li deien: «No ves que lleva les cartutxeres llenes de bales, no ha disparat ni una bala». Ja anava ple de bombes i de bales i no les va fer servir. Sí, aleshores, en aquell moment va arribar el capità de la legionari i em va dir, em va preguntar si s'havien portat bé, diu, si s'havien tractat malament. I va dir: «No, no, tot el contrari, han sigut molt amables tots». I aleshores
em va esplagar i ara jo em portaria en un camp de concentració. I em va dir si portava diners. Dic sí. Diu, sí, però ese dinero es republicano, ja no te vale. Ja no te vale. Dice, mira, si me lo das, te hago un cambio. Yo te doy un puñado de dinero y tú me das el que tengas. Y yo, claro, si no me servía, pedí mi puñado. I l'altre li feia il·lusió col·leccionar moneda republicana que ja no servia, no, i va fer un intercanvi. No em va fer pagar, però si va ser molt amable. Te va donar monedes. Em va posar inclús la mà a l'esquena, abraçant-me, jo li vaig donar. I em va donar un grapat de calderilla. Més tard vaig saber que eren 15 pessetes. I em van servir molt quan estava... Fins que no vaig estar ja sa, ja havia acabat tota la gran pressió. Andreu, la lliçó aquí és que en aquest moment terminal de la guerra, quan has vist morir a tants amics, tu vas salvar la vida perquè hi va haver una bona persona que et va abraçar i va dir, no, jo a tu no et mato. Hombre. Però t'hauria pogut matar. Sí. En aquell moment. No, tots van ser, tots els soldats. El capità em va dir, mira, ell es va quedar a les pessetes, però em va dir, dales als soldats el que tingues de valor. Home, jo només tenia l'estelogràfica i un llapis i paper d'escriure, no portava gran cosa més. Ara tu acostumes els morts. Tu cada dia mors, cada dia tu... El primer te fa un efecte, després no, després convius. Si ets un noi de 17 anys que diu, mama, jo tenia por. Això se m'ha quedat gravat a mi, tu. Mama, jo tenia por. I el maten, el van afusellar. La guerra no porta res de bo. I sempre s'acaben firmant papers, tu. I això no s'ha de perdre mai. És una cosa que hi van perdre la joventut i la vida aquí. Molts, i érem canalla. Perquè a 17 anys la majoria no sabíem res de res i que ens portin en un calvari aquest, que era una carnisseria, això. I clar, allò et queda sempre. Jo quan veies aquells pobres que morien al costat i que per falta de sanitaris o camillers veies cridant mare allà, veies com moria, és que allò es queda. Però l'altre dia íbamos a coger la comida y estaba un gallego conmigo. Dice, Marco, yo no tengo ganas de ponerme ahí en la fila. Nosotros nos quedamos atrás. Ya habían tirado un mortero. Y digo, quita una casa, si viene alto, cae en un canal que había ahí, un canal de río. Y si cae bajo, cae en la casa. Y aquí no para nada. Y acabando de decir eso, cae en la misma esquina allí. ¡Bum! Al gallego le entró por la metralla por aquí y por aquí respiraba, por el hueso este. Marco, me morro. Y yo metí la mano en un mono que tenía sangre. Yo, esto se venta también. A mí me hicieron 14 agujeros y le echaron por aquí y por aquí. Se murió el pobrecito. Me morro, pero no se murió. Cuando caí herido, aquella se apaciguó un poquito, me cogieron una camilla y llevaron a un kilómetro, estaba en el hospital. Y a mí me llegaron al hospital de urgencia. No se puede explicar, la guerra no se puede explicar. Perquè ja t'he dit que un se va a la pataca i es va pixar a la pataca i es va fotre els seus pixats per poder viure. És sèrio això, eh? A la banda d'aquí de l'Ebre, dient molts que menjàvem malament, no era veritat. La veritat, la cosa és com dic com és, jo. Mirava el xusco, entrava un toc de carn congelada russa, amb un plomí, i mossegada. De pas sempre ens sobrava perquè, com hi havia cada dia baixes, sempre sobrava. Molts no tenien gana, molts perdien la gana. La majoria dels dies, arròs, en carn d'aquella que portaven, que la portaven dels estrangers, en pots. Un dia, fent una marxa, ens vam trobar un camp de cebes. I feia dos dies que d'aquí no n'hi havia. I el camp de cebes va desaparèixer. Amb terra i tot, eh? Que agafàvem la serra i ens la fotíem amb terra i tot. Des d'aquell dia que no he menjat mai més ceba crua. De menjar,
podies menjar una altra hora el dia de demà o al cap de dos dies. Però d'això, la munició per defensar-te, això ho necessitaves, era precís, era en aquell moment que ho necessitaves. Anar a defensar una causa que estava molt perduda, però l'intent era bona, no va donar resultat. No defensar solament la teva vida, sinó la dels companys, que el companyerisme és molt fort en aquests moments, i després també per salvar una terra que consideres que és teva.